Bon dia i bona hora. Soc en Ramon Riera, del Buirac de Memòries, i això són les píndoles des de l'escriptori. Avui seguirem amb el tema dels mosqueters, que de fet farem en dues píndoles diferents. A la primera píndola vam parlar del que eren els mosqueters històrics, de com s'havia originat aquest tipus d'unitat militar, de quins països i quins exèrcits aquests mosqueters actuaven i la realitat de les novel·les que va escriure sobre els mosqueters Alexandre Dumas. En aquesta segona part us faré un context més gran del que seria la defensa de la terra, de la manera que en aquesta època dels mosqueters, finals del segle XVI, principis del segle XVII, Catalunya tenia per organitzar l'autodefensa. I finalment acabarem amb la tercera píndola de mosqueters parlant de les accions d'armes més destacades de la Guerra dels Segadors on van participar aquestes unitats i molt especialment la unitat de Jeroni de Miquel. I aquí voldria fer un apunt. Quan apareix la història militar hi ha certa gent que mostra com un rebuig, un prejudici comprensible, però la realitat és que els homes i dones, els catalans i les catalanes, fos per la seva professió o fos perquè s'hi van veure obligats perquè no hi havia cap altre remei, han hagut d'agafar les armes i entrar en combat, amb ferro, amb sang i amb foc. Això és la violència, i la violència és una realitat que, per desgràcia, encara viuen moltes persones, encara que des del sofà de casa ho veiem més o menys civilitzat. I així doncs, tots aquests combatents que hi ha hagut en la nostra història podem ignorar-los o podem intentar estudiar a veure de quina manera s'organitzaven, podem estudiar les seves decisions, podem estudiar les seves derrotes, podem estudiar les seves victòries, podem estudiar una mica tota la tecnologia que van adoptar o que van generar a partir d'aquest fet que són les guerres i, en definitiva, podem intentar conèixer-los prou bé com per extreure'n les lliçons que faci falta o podem deixar-ho estar i, en aquest cas, ja hi haurà algú que es preocuparà d'estudiar-los i explicar-nos-els des del seu punt de vista, que generalment estarà impregnat d'alguna posició política. Aquí surten alguns dels prejudicis, alguns dels eixos dels rerefons més importants de, per exemple, ja us vaig parlar de l'Armada Invencible de la Dissimulació o tòpics tòxics tan lesius per nosaltres com és aquell que diu que sempre ens estem briant entre nosaltres i som incapaços d'organitzar-nos, que té una finalitat molt concreta, de dir no cal ni que ho proveu, o l'altre que diu que perdem totes les batalles en què ens emboliquem, i això és una falsedat molt gran. La primera evidència de tot això és que no ens diríem catalans, no parlaríem en català, si no hagués sigut per tot, com deia, per tots aquells homes i totes aquelles dones que va haver un moment que es van plantar i van decidir defensar les seves persones, els seus familiars, els seus amics, les seves propietats i la seva manera de vida, fos una cultura, una llengua o aquella organització política de la qual s'havien dotat. Ho tenien ben difícil i guanyar o perdre hem de tenir en compte que depèn en primer lloc del context i dels recursos, la logística que hi ha, en segon lloc de l'atzar en una forma molt més important del que segurament us imaginaríeu i finalment de la manera en què tu t'has preparat i de la manera en què tu emprens la decisió de defensar-te. I en aquest últim punt, en la manera en què tu et prepares i que tu emprens la teva decisió de defensar-te, certament crec que els catalans actuals en podem estar ben orgullosos. En la píndola anterior vam començar parlant una mica fent 4 notes de l'esgrima, perquè de fet a les pel·lícules gairebé que sembla més que els mosqueters és un cos d'espadatxins que no pas un cos de tiradors. De fet, la seva raó de ser era el tirar, fos amb els mosquets, que eren els fusells més pesats, o bé amb els arcabussos, que eren els més antics i una mica més lleugers, en els camps de batalla. Si parlem de l'esgrima, en el cas català, podem comprovar que, com qualsevol altre poble europeu de l'època, tenia una gran difusió. De fet, l'existència d'armes a Catalunya era el gran temor i un dels grans problemes que havien de tractar els virreis de la monarquia, perquè gairebé que tothom anava armat fins a les dents. Les espases les solien portar la gent de prestigi, solien portar també els que tenien l'ofici de les armes, fossin soldats,
fossin guàrdies, que podien ser del seguici d'algun senyor, o podien ser, per exemple, la Generalitat tenia la seva guàrdia, el Consell de Cent també tenia els seus guàrdies professionals, també a vegades les persones més adinerades, més riques, amb cert prestigi, i evidentment tota la noblesa que lluïa la seva espasa una mica encara com a símbol del seu estatus. De fet, arriba a ser una prenda tan corrent que en llengua castellana l'espasa típica de l'època, que és l'estoc, que és una espasa més prima i acabada en punxa, després hi haurà el floret, en llengua castellana se'n diu l'espada ropera, de l'espasa com de vestir, i en francès desembocarà en el mot rapier. A Catalunya l'esgrima hi té un paper molt important en la societat. Podem dir que un dels primers manuals que es fa d'esgrima és el manual de Jaume Pons, que era un mallorquí que s'havia instal·lat a Perpinyà, i l'any 1474 publica un autèntic manual d'esgrima que serà una base molt important en aquella època. El seu títol era La veritable esgrima i l'art d'esgrimir. Aquesta art, diguéssim, de les espases, de l'esgrima, una mica era corrent a tota Europa, i en concret a la península Ibèrica comencen a aparèixer dues maneres de lluitar, com fins i tot dues filosofies, que hi ha aquesta una mica més antiga, que se'n diria la destreza vulgar en llengua castellana, que és aquesta que ve una mica d'aquesta tradició d'en Jaume Pons i una mica tota l'experiència europea. És una esgrima que bàsicament és una mica més lineal, és una qüestió de fintes i enganys a l'adversari, posicions, etc., que acaba desenvolupant-se en el context ibèric, i tenim els tractats sobretot dels mestres d'armes Sánchez de Carranza i Pacheco, que desenvolupen aquesta art esgrimística i creen la destreza que se'n diu verdadera, que ja és com un producte del Renaixement, que té un concepte geomètric de l'espai i té tota una sèrie de conceptes filosòfics que s'afegeixen a això, a l'ofici i a la vida de l'esgrimista. Un signe molt clar de la transcendència i la popularitat que tenia l'esgrima a Catalunya, entre els catalans, és concretament un mot, el mot espatutxí, que és un mot que es fa servir, per exemple, a l'Empordà, i es fa servir a moltes altres comarques de les zones gironines, cap a Osona també, i que significa aquella persona viva, aquella persona eixerida, espavilada, que quan està en un context d'un enfrontament, un duel dialèctic, és prou enginyós, prou astut com per sortir-se'n sempre victoriós. És una paraula que potser ara no es fa servir tant, però que, com crec que s'entén perfectament, és un indicatiu de la importància que tenia l'esgrima en aquest país. Tenim també el fet i les dades documentals de l'escola d'esgrima que hi havia a Barcelona, documentada ja en època de Ferran el Catòlic, i que, com a mínim, arriba fins a l'entrada de la Guerra dels Segadors. Aquesta era una escola realment important, que hi anaven nobles i hi anaven també alguns burgesos relacionats amb la noblesa, i era l'escola de la confraria de Sant Jordi, que una mica era el club dels nobles de Catalunya, que organitzava els duels i els tornejos. Hi ha una cosa que és important i que hem d'entendre. La Catalunya del barroc, que se'n diu, del segle XVI i el segle XVII, 1500-1600, no és una Catalunya militarista, que tingui un gran exèrcit i ho llueixi. No és una Catalunya bel·licista, que emprengui campanyes de conquestes com havia fet segles abans a l'edat mitjana. De fet, la legislació catalana, ja des de l'època dels Trastàmara, comença a girar entorn a aïllar, entre cometes, el país de les aventures de conquesta dels seus sobirans. En aquest cas, és potser una de les dades importants per entendre allò que us deia en l'altra píndola, de que els catalans no tenien gaire tirada en els tercios castellans. I així no és un país ni militarista ni bel·licista, però en canvi és un país, cal dir-ho, extraordinàriament violent. De fet, la Catalunya del barroc és coneguda essencialment per el bandolerisme, aquesta figura aparentment tan contraposada a la del mosqueter, que és aquest combatent que, segons les fonts castellanes, es presenta més aviat com una mena de saltejador de camins,
però que en realitat té un altre significat molt diferent. Són gent d'ofici d'armes que està treballant en les guerres privades dels nobles. Doncs bé, en aquest context d'aquesta Catalunya i amb aquesta violència que, de fet, com ja us vaig dir, al segle XVII és una mica generalitzada arreu d'Europa, Catalunya té una sèrie de sistemes propis pels quals pot organitzar-se militarment i també, diguéssim, en temes d'ordre públic. L'organització bàsica són els sometents, formació, diguéssim, que hi ha a nivell local, sigui viles, a vegades sovint s'organitza amb el que se'n diu la contrada i es mobilitza a tots els homes entre 16 i 60 anys i té una vessant d'ordre públic que es tracta de perseguir els criminals i els malfactors i té una vessant també de caire militar que en cas d'invasió o d'amenaça de guerra també és la unitat bàsica en la qual s'enquadra la gent de les diferents poblacions. Hi havia el que se'n deien els centeners i també hi havia els desaners. Els centeners solien ser els que encapçalaven una companyia de 100 homes, els desaners, que ja era una cosa més a nivell del poble, tu ja sabies, i els cinqueners, que eren els seus ajudants una mica, ja veiem el tema matemàtic entre els catalans està força clar i aplicat molt directament, no? Un altre sistema que tenia el país de defensar-se, evidentment, era el sistema que li venia del sobirà, del comte de Barcelona, que serien els seus guàrdies. Però en aquest cas, en aquella època, i per això us deia que els bandolers estan reflexats als textos castellans d'una manera molt esbiaixada, no eren gaire diferents els soldats precisament dels bandolers. Qualsevol exèrcit al segle XVI era tan perillós en territori amic com en territori enemic. En aquest sentit, les tropes hispàniques que més passejaven d'una banda a l'altra d'Europa amb diferents legislacions i tradicions d'allotjament dels soldats feien el que volien i sobretot quan perseguien els bandolers es guanyaven nombrosíssimes enemistats per el seu caràcter així prepotent i per la destrucció en general que feien. Normalment les autoritats catalanes intentaven evitar la participació d'aquests exèrcits en el país per la defensa que fos possible, fent les seves pròpies reclutes i en cas que haguessin de passar sempre prenien unes certes mesures per evitar-ho. Perquè fa el país i les maneres que tenia de defensar-se, la principal de totes era el que se'n deia l'usatge princeps nanque, que això convocava el sometent general. I això ja sí que era que cada poble, que cada ciutat, cada contrada havia de portar una sèrie d'homes, de contingents, de material, de tropes. Evidentment, aquí generalment tothom es pagava l'armament que portava i el contractant, en aquest cas del sometent general, que era el rei, pagava a partir d'uns certs dies, pagava una mica la soldada i el manteniment. Llavors, aquesta convocatòria de princeps nanque, que sols es podia fer per defensar el país, i d'aquí que dic que no fos un país especialment bel·licista, tenien tota una sèrie de punts de trobada que se'n deien les recollites o recolletes, en les quals tothom sabia que havia d'anar i en allà amb aquests oficials que ja venien muntats una mica del sometent local s'anaven constituint els diferents terços o els diferents exèrcits. Evidentment, en el context de la monarquia hispànica, els catalans també havien començat a organitzar-se a aquest nivell així local en terços. Un altre sistema defensiu que hi havia, que aquest era més propi de la terra, de la cosa pública, eren els exèrcits urbans, el que a l'edat mitjana se n'havien dit mans armades o sagramentals, que era la capacitat que tenien les ciutats catalanes, unes quantes, només Tortosa, Tarragona, Barcelona, Lleida, Girona, Perpinyà, tenien la seva capacitat de tenir un exèrcit propi i de defensar-se. Aquesta antiga romanalla medieval va ser ressuscitada per l'emperador, per Carles I de Catalunya, cinquè d'Alemanya, va instaurar en el context molt especial, el 1544, d'una guerra amb els francesos, que les antigues mans armades, que eren una mica els exèrcits privats de les ciutats, adquirissin ja una mica de caràcter d'exèrcit. I, per exemple, en el cas de Barcelona se'n diu coronela perquè el conseller en cap, el que era el batlle de Barcelona, era el coronel d'aquest exèrcit. S'organitzava per gremis, cada gremi tenia els seus propis cossos, sovint reclutaven nobles de la petita noblesa, que eren els que feien de capitans, i en aquesta època ja més moderna es solien reclutar veterans que venien de les guerres i de la seva participació en els tercios. Llavors, de manera que aquests exèrcits urbans tenien un cert entrenament, sobretot especialment els seus comandaments,
i havien fet pràctiques. Ja veurem que en aquest cas, en el tema dels tiradors, els catalans eren prou hàbils i reconegut tant per les fonts pròpies com per les fonts estrangeres, diríem. Finalment hi havia una altra organització militar que era la que convocava la Diputació del General. La Diputació del General tenia la seva pròpia guàrdia i en casos excepcionals també podia contractar terços o aixecar en les vegueries, en els diferents districtes del país, terços primer per atendre les seves necessitats bèl·liques de la seva zona o, en general, com va passar al principi de la Guerra dels Segadors, ordenar que cada vegueria aixequés el seu terç amb els seus propis oficials, amb el mestre de camp, que seria el general d'aquests petits exèrcits, i el sergent major, etc etc. Aquestes 4 diferents organitzacions de la defensa armada del país, com podeu comprendre, cadascuna, segons el seu tipus de possibilitats, tindrà un armament més senzill o més modern i sofisticat. D'una banda, tenim els sometents, que, com hem dit, s'han de proporcionar ells mateixos les armes. D'altra banda, teníem aquestes tropes enviades pel rei, que presumiblement seran les més ben equipades, tot i que no sempre serà així. D'altra banda, teníem les coroneles o les diferents milícies urbanes de les ciutats, que també s'abasteixen i tenen armament, en aquest cas potser amb una mica més de pressupost que les altres, i els exèrcits professionals que podia organitzar o convocar tant la Generalitat, la Diputació del General, com el Consell de Cent, que era una mica el que seria l'Ajuntament de Barcelona. Per fer-nos una idea de com anaven aquests sometents al nivell més bàsic d'organització, us llegiré un fragment d'una documentació que va trobar a Manlleu l'historiador Joaquim Albareda i que cita en Francesc Xavier Hernández en la seva història militar de Catalunya. És com una mena de decret de convocatòria o de com s'havia de convocar, de fet, el sometent d'allà a Manlleu. Sota pena de 500 ducats aplicadors a gasto i subsidi de la guerra, allisten i passi en mostra de totes les persones aptes per armes, des de 16 fins a 60 anys, com us deia, sense deixar ninguna, posant en aquella tant amos, fills com mossos i de més habitants, i així mateix allistien totes les armes que se troben en dita parròquia i terme, com són mosquets, arcabussos, pues, pedrenyals, xispes, pistoles, escarrabines, escopetes llargues, panards, i feta dita llista posaran los noms i cognoms de tots els habitants en dit terme en una bossa i d'aquella ne trauran de 5 en 5. I aquesta és una mica, com veiem, ens dona una idea dels diferents armaments que hi havia a l'època i de les paraules. La documentació històrica realment embolica una mica, perquè sovint els mosquets i els arcabussos es confonen, després també es comença a parlar dels fusells, en l'àmbit una mica més privat es parla d'escopetes per qualsevol arma llarga de tret. Molt bé, doncs espero que us hagi engrescat, que us hagi agradat aquesta visió una mica ràpida tant del que era l'esgrima en el context català d'aquest segle XVI-XVII, com les formes que teníem d'organitzar-nos per la defensa, per la guerra, podríem dir, i el proper dia continuarem resseguint el que va ser la Guerra dels Segadors, que és el context on aquestes unitats de mosqueters es desenvolupen més significativament. Si teniu qualsevol comentari, qualsevol pregunta que vulgueu fer, podeu fer-la aquí, en la secció pròpia de comentaris. Si us ha agradat tot això i no seguíeu la pàgina o el canal, sisplau, subscriviu-hi, feu un m'agrada i res més. Us espero a la propera píndola. Ens mirem la tele com si fos aigua glaçada, les finestres, les parets, les portes, la teulada. 7.000 anys d'història humana resumits en un principi, la vergonya ens